te vas, tío. ¡Hija! Con correr, ¿eh? Aquí hay que ir con la mascarilla antigás, chaval. Toma, no la saco, tío. ¡Hija! Yo no sé fe, cabrón. Guau, con batega també, tio. Veus com es mou la canopi i tot, tio. Estàs fent els TikToks donant voltes? Jo que estava empezant. Ah, m'has visto, eh? Guapo això, tio. Ja. Bé, no tenim... Que va molt bé. Putíssima, tenir que anar en línia, tio. Ahí, ahí, tío.
Aquest no peta tant com l'altre, eh? Tinc mal gros. La cua. Anava amb mando a tope i la cua no ha pogut girar. Ueva! Què fas, loca? Jo què sé. Estava pensant amb lo de la cua.